Hola, comencem avui amb el cel serè a punts del Pirineu, amb aquesta imatge de la neu que encara és present avui a ull, i també dels núvols alts que anaven circulant a mesura que avançava el matí, aquesta imatge des de Cànoves, al Vallès Oriental. De fet, anuncien l'arribada d'un sistema frontal que de cara a aquesta tarda ens afectarà de ple, sobretot a punts del Pirineu, on quedarà el cel cobert. A través de l'animació del Meteosat observarem l'arribada d'aquests núvols d'oest cap a est, també alguns estrats baixos a la depressió central que s'han d'anar trencant amb el pas de les hores. Per tant, aquesta tarda deixaran el cel cobert al Pirineu, Prepirineu, amb precipitacions i una cota de neu que baixarà els 1.600 fins als 1.100 metres. També podrà arribar precipitació a qualsevol altre punt. Seran fenòmens locals de curta durada, però 4 gotes podrien acabar apareixent a qualsevol indret. El vent es reforçarà de component oest i la temperatura quedarà més baixa. Demà matí començarem amb intervals de núvols que seran més abundants al nord del litoral prelitoral central i sud de la Costa Brava, amb alguns xàfecs que fins i tot podrien ser d'intensitat forta. També nevada intermitent al vessant nord del Pirineu, alguns núvols al nord de la depressió central i el vent que es reforçarà de component nord i oest, inicialment cap a les Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, però al llarg de la tarda s'estendrà a molts altres indrets del territori, a cotes altes del Pirineu, Prepirineu, també a cotes mitjanes, s'anirà estenent, Costa Brava, Empordà. Una jornada molt ventosa i la nevada també es reactivarà al final del dia, acabarà nevant a qualsevol cota del Pirineu. Davant d'aquesta situació, el Servei Meteorològic de Catalunya activa un avís per neu, es podran superar els 20 centímetres per damunt dels 1.400 metres al vessant nord i zones properes, també avís per vent, fortes ventades especialment durant la tarda i nit al Pirineu, Prepirineu, ratxes superiors als 100 km per hora i també ratxes molt fortes a l'Empordà, al Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, alterant la situació marítima a les costes encarades al nord de la Costa Brava. I a més, avís per intensitat de pluja que durant la matinada i fins a primeres hores del matí podrien afectar aquestes comarques. I el pronòstic a mitjà termini ens indica el pas successiu de diferents sistemes frontals. Sembla que el més actiu arribarà de cara a diumenge, quan reactivarà la nevada. Seran situacions de nord i oest, per tant també jornades de vent i temperatura que anirà pujant i baixant. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.